Jo em dic Rosa Gil, soc d'Almudaina, Quatretondeta. Fa 10 anys vaig tallar el meu vincle en la ciutat perquè el que realment volia era emprendre un projecte de vida i de treball al medi rural. Vaig tornar al meu poble, vaig fer la conversió a ecològic dels camps familiars i també vaig començar a desenvolupar de quina manera podia transformar els productes conreats així per a donar-li un valor afegit. Però jo vaig ser criada per a que estudiara i me n'anara fora del poble a treballar de lo meu. Jo vaig estudiar, me vaig anar fora i vaig decidir tornar al poble a fer aquest relleu generacional. Jo quan vaig tornar ací i li vaig dir a mon pare que jo anava a viure de la terra, quan en aquella època va començar el declive, a baixar els preus de tot el que es feia així, em va mirar en una cara i dir, tu no saps ni el que estàs dient, no? I jo vaig fer com Scarlett O'Hara, no? En Lo que el viento se llevó. Algún día viviré dignamente de mi trabajo. El procés d'incorporació de jove agricultor, en el meu cas, s'ha pogut sustentar perquè jo sí que tenia una vessant de transformació de producte primari, si no hauria sigut molt complicat que el projecte hagués sigut viable. Jo sí que vaig incidir molt en ser partícip de tots els treballs que s'havien de fer per a obtindre una oliva o una cirera, per a donar el valor correcte a aquest producte que estic fent. Al principi em va costar, em feia un poc de reparo demanar un preu al meu treball, que era al final el resultat del meu treball és una fruita, una oliva o un oli. Doncs em feia reparo. Ahir també vaig reflexionar sobre el sentiment d'inferioritat que s'ha tingut, sobretot la gent més gran, de ser llaurador o gent que treballa al camp. Des de que era menuda, jo tenia sentiment d'inferioritat per ser de poble i per ser filla de llauradors. Jo he transformat tot això i ara ho he vist amb molta força des de dins, no? I en el cap ben alt. I és que al final mengem tots els dies tots, és que som supernecessaris. Tots aquests anys de pandèmia ens han posat davant dels morros que és superimportant tindre accés als aliments prop de casa. Anem a deixar això, aquest aprenentatge, deixar-lo anar i continuar consumint coses d'altres llocs? Doncs poc aprenem. El panorama que se presenta és abandonament de les terres, creixement de pinars, d'embarzers i pobles envoltats d'això. El paisatge com el coneguem ara d'abancalaments treballats, llaurats, cada vegada n'hi ha menys superfície així. Només mantindre aquest paisatge ja és un treball costós i que s'hauria de valorar, simplement per mantindre net l'entorn de les muntanyes, controlar els incendis. A banda, si es conrea i es produeix producte de primera qualitat, doncs molt millor. Al final el sistema és molt més rendible, però s'ha d'arribar ahí, a que estiga treballat.